Bé, i ara anem per feina. El que podran veure a continuació és una representació conjunta de 3 entitats, Banda de Música, Xirimiers i Aires Xollerits, per retre un homenatge al bolero. Per tant, amb el clàssic i conegut Bolero de Ravel, interpretat pels 3 grups mencionats, Aires Xollerits volem demostrar l'essència primera del bolero, sorgit de l'escola bolera en el segle XVIII, com a ball de parella i totalment coreografiat. Amb el punt del bolero de l'amor, veurem una primera parella a la que s'hi afegiran 2 més amb el puntetjat del bolero antic. Simbolitzen els inicis d'aquest ball. Després, amb punts del bolero mallorquí, es representa amb un rotllo de balladors i balladores el que va sorgir de l'escola de punteig que va néixer a Ciutat vers el 1970 amb la intenció de popularitzar aquest ball. Finalment, a partir del rotllo es formen de nou les parelles. Amb aquest darrer ball, Aires Xollerits apostam per treballar per tal que no es perdi l'essència, o diguem-li puresa, del ball del bolero així com va ser creat. En tot vostres, el bolero de Ravel.
magnífica representació d'aquestes tres entitats. Han sabut posar-se d'acord i s'han pogut fer feina conjuntament per aconseguir aquest gran espectacle amb aquest bolero de Ravel. Gràcies a tots. El recordarem, segur que haurà quedat gravat dins la nostra memòria aquesta... Bueno, no hi ha paraules, no sé què dir. Gràcies a tots per la seva assistència, atenció i acollida. I fins a la pròxima ballada. Molt bona nit.